Jesús troba un home cec de naixement. Explica als deixebles que la seva ceguesa no és per cap pecat, sinó perquè es manifestin les obres de Déu. Jesús fa fang amb saliva, el posa als ulls del cec i li diu que renti a la piscina de Siloé. L'home ho fa i recupera la vista. La gent i els fariseus es sorprenen i li pregunten què ha passat. Com que el miracle s'ha fet en dissabte, alguns fariseus dubten de Jesús, mentre que altres pensen que un pecador no podria fer un miracle així. L'home defensa que Jesús ve de Déu. Els fariseus no el creuen, interroguen els seus pares i finalment expulsen l'home de la sinagoga. Jesús el troba després i li revela que ell és el fill de l'home i l'home creu en ell. Jesús conclou dient que ha vingut al món perquè els qui no hi veuen puguin veure-hi, i els qui es pensen que hi veuen es tornin sacs, criticant l'orgull dels fariseus. Aquest relat mostra que la fe sovint és un camí progressiu. El cec primer coneix Jesús com un home, després com un profeta i finalment com el Senyor. La llum arriba a poc. El relat ens recorda que la llum de Crist no només il·lumina, també revela. El qui s'obre a la llum veu cada vegada més clar. El qui es creu autosuficient pot acabar tancant-se. La veritable fe comença quan reconeixem la nostra ceguesa i deixem que Jesús ens obri els ulls.